Vinc a parlar-vos de la pàtria catalana, que, petita o gran, és l'única pàtria nostra. Així començava el 1890 Enric Prat de la Riba el seu discurs com a president del Centre Escolar Catalanista, que era una associació d'estudiants universitaris vinculada a la Unió Catalanista. Prat tenia aleshores 20 anys. Amb aquesta definició de Catalunya com a nació, començava a superar-se el patriotisme dual del catalanisme prenacionalista i també la concepció de Catalunya com a regió. Espanya només era l'Estat i no la nació. Catalunya era la nació i, en no tenir sobirania, es podia considerar una nacionalitat que havia de perseguir, que havia de demanar l'autogovern. Prat insistiria en el tema, en l'opuscle, compendi de doctrina catalanista, que va escriure amb en Pere Muntanyola en forma de catecisme, preguntes i respostes breus, el 1894. I més tard reprendria el tema a la seva conferència a l'Ateneu Barcelonès, El fet de la nacionalitat catalana, pronunciat l'any 1897. Convé recordar que Prat havia estat elegit secretari de l'Ateneu l'any anterior amb Valentí Almirall com a president. El nostre jove ideòleg considerava una injustícia que els drets imprescriptibles reconeguts als individus no fossin igualment reconeguts als grups nacionals sense estat. A cada nació havia de correspondre un estat, però ni Prat ni els seus companys eren independentistes i la solució que proposaven era l'estat compost, la Federació d'Estats Nacionals, la nació catalana federada amb l'Espanya de matriu castellana per mitjà d'un pacte negociat. Això tenia afinitats amb el federalisme regional i republicà de Pi i Margall, però la seva justificació era diferent i no pretenia generalitzar a tot Espanya allò que reclamava per Catalunya. D'altra banda, Prat no feia dependre l'autonomia de Catalunya de la implantació d'una república federal a Espanya, un règim que havia fracassat el 1873. La desfeta colonial espanyola del 1898 no faria més que confirmar l'urgència d'una modernització. Tothom en deia llavors regeneració, de la qual Catalunya, per estar més desenvolupada, havia de ser la capdavantera. Ho havia dit ja Valentí Almirall feia més d'un decenni, quan, decebut del republicanisme federal, havia estat el primer promotor del catalanisme polític. El pas del regionalisme al nacionalisme distingia la generació de Prat de la Riba, la de 1901, segons la caracterització que en fa Vicenç Vives, i la diferenciava conscientment dels seus predecessors, Joan Manyé i Flaquer, Manuel Duran i Bas, Josep Torres i Bages i fins i tot Almirall, a qui Prat de la Riba qualificava de precursor. Prat i els seus companys, Duran i Ventosa, Puig i Cadafal, Cambó, Jaume Carner, etc., fundaren el 1899 un partit possibilista, el Centre Nacional Català, separat, que es va separar de la Unió Catalanista. Aquest centre, en fusionar-se amb la Unió Regionalista, que era l'agrupació dels conservadors catalans desenganyats del règim de la monarquia de la Restauració, donà lloc al partit Lliga Regionalista de Catalunya, que guanyà les eleccions generals de 1901 a Barcelona, on mai més sortirien elegits els partits dinàstics espanyols. Dos anys abans, el gener de 1899, la Veu de Catalunya, setmanari nascut el 1891, s'havia convertit en diari sota la direcció de Prat de la Riba, que va comptar així durant la resta de la seva vida amb un periòdic on difondre els seus ideals i la seva estratègia. Prat no fou un periodista que escrivia de política, sinó un polític que disposava d'un diari directament al servei d'una causa, d'un partit, sense que Prat en fes un ús personalista. Com ja s'ha dit, la línia de Prat, tot i que doctrinalment ja era nacionalista, va ser possibilista i gradualista. Calia prèviament conquerir la representació electoral a les Corts, a les Diputacions i als Ajuntaments, com pas prèvi a la conquesta de l'autonomia catalana. També era accidentalista en matèria de règim polític, com ho havia estat el mateix Almirall, tot i el seu origen republicà. És a dir, Catalunya podia aconseguir l'autonomia sense canvi de règim a Espanya.
sota la monarquia o sota una república. Perquè a Europa hi havia monarquies duals com l'austro-hongaresa i repúbliques centralistes i uniformistes com la francesa. Un canvi de règim no era una qüestió prèvia per assolir l'autogovern de Catalunya. Tres grans temes ocupaven el jove Prat durant el darrer decenni del segle XIX. Primer, la identitat dels catalans amb Catalunya com a nació i la seva gestió històrica. Segon, el corporativisme com a base d'organització social i de representació política. I tercer, la canalització i neutralització de la conflictivitat social. De les respostes que donà Prat als tres temes, només els referents al fet nacional tingueren una transcendència que convertia Prat en un clàssic. En canvi, en el transcurs dels primers decennis del segle XX, el moviment catalanista i el mateix Prat abandonaren la representació corporativa i el neogremialisme. El catalanisme polític començà la seva carrera quan tenia lloc la transició del liberalisme oligàrquic, amb la política de notables i el caciquisme, vers la democratització i la política de masses. És en aquesta transició on neix el catalanisme polític com a moviment polític que aspira a l'hegemonia. Per això es va proposar fer competitives les eleccions i lluitar contra el frau. Alhora, el catalanisme de Prat adoptà unes bases laiques en la seva doctrina en lloc de les religioses de les dretes del seu temps. Tot i això, en el terreny electoral, pactar de vegades la Lliga amb el sistema antic i en el religiós ja li estava bé la solució concordatària vigent a l'Espanya de la Restauració, és a dir, al catolicisme com a religió d'estat amb tolerància religiosa dels altres cultes i corrents. La desconfessionalització de la política era quelcom inherent a la democratització i a la transversalitat a què aspirava el catalanisme conservador. Si la posició de la religió continuava centrant les polèmiques polítiques, els catalans continuarien dividits com en les tres guerres civils del segle XIX entre carlistes i liberals. Si no es deixava al marge la religió, si no se l'oblidava com a signe d'identitat nacional, no podia haver un bloc català per avançar vers l'autonomia política. No hi hauria una majoria social per conquerir-la. La incompatibilitat de l'integrisme catòlic amb el bloc electoral de la solidaritat catalana de 1906 i l'incendiarisme anticlerical de la Setmana Tràgica de 1909 van ser dos fets que demostraven la urgència i la necessitat de deixar la religió al marge del debat polític. Prat, sincer catòlic, catòlic fins i tot pietós, no incloia la unitat catòlica entre els signes d'identitat nacional diferenciada dels catalans al costat de la llengua, el dret civil i l'art. I això molt abans d'escriure la nacionalitat catalana. De manera que aquesta decisió no es devia a l'aliança temporal amb els republicans solidaris el 1905. Prat i la Lliga acceptaven, de fet, com les valls de Manresa de 1892 de la Unió Catalanista, la solució concordatària vigent, que atorgava al catolicisme la condició, com he dit, de religió d'estat. Però estaven lluny de les posicions intransigents i autoritàries de carlins i integristes. El catalanisme adoptava la tolerància religiosa i ideològica. Com ja hem remarcat, en el pensament de Prat, la fe catòlica no formava part dels signes d'identitat col·lectiva de Catalunya. Ell no ho explicava, no ho explicita, però els elements més atents i catòlics en prengueren nota amb disgust. Ja el 1899, molt abans, per tant, de la nacionalitat catalana, Prat, polemitzant amb Mañé i Flaquer, a qui respectava com a predecessor, negava la validesa de la unitat catòlica com a tret nacional espanyol, un tret aplicable també a Catalunya. Prat deia que el catolicisme era una religió universal i com a tal no podia ser signe de particularitat nacional. La unitat catòlica, no cal oblidar-ho, era un tòpic del nacionalisme espanyol de dreta que mitificava alhora la conversió del rei Recaret al catolicisme
i la formació per primer cop d'un regne d'Hispània governat des de Toledo, des del centre de la Meseta, pels visigots. Per oposició, els catalanistes consideraven que el regne visigot havia estat una fràgil superestructura que s'havia enfonsat completament sense gaire resistència davant l'escomesa sarraïna, després de la qual havien emergit els pobles que a partir dels regnes medievals constituirien les nacionalitats hispàniques i entre elles la catalana. No fou casual que el mateix 1906, l'any de la publicació de la Nacionalitat Catalana, aparegués la segona edició de la tradició catalana de Torres i Bages. La primera edició d'aquesta obra de Torres i Bages era del 1892. Des del 1899, Torres i Bages era, a més, bisbe de Vic. Catalunya, per Torres i Bages, s'havia constituït en els segles medievals al voltant de la fe cristiana i havia de regenerar-se amb el catolicisme com a eix. Prat i Torres mai explicitaren cap discrepància. Al contrari, Prat era catòlic devot i el seu cunyat era el capellà Josep Dax, home de confiança del bisbe Torres i Bages, i enllaç entre els dos personatges. Però això no treia que Prat i els seus companys no volien donar al moviment catalanista una matriu catòlica, i això tant pel bé del catalanisme com pel bé de l'Església mateixa. Tot això, el jove Prat, a finals del segle XIX, ens apareix com a més reaccionari i dretà que el Prat madur, que el líder polític posterior i home de govern, que van donar les darreres reticències enfront de la democratització. I això no s'ha d'atribuir a una simple decisió personal. La conquesta de l'autonomia catalana depenia de la democratització efectiva. Òbviament, no podia basar-se en un nacionalisme autoritari d'estat, que no tenia. Sense més llibertat individual, no hi hauria llibertat nacional. La causa nacional catalana ha estat inseparable històricament de la causa de la democràcia. Tres períodes cal distingir en la vida i el pensament polític de Prat de la Riba. El primer va de 1888 a 1901, i és el de jove estudiós del dret i l'ideòleg del nacionalisme català. És l'època dels seus articles a la secció miscel·lània jurídica de la Revista Jurídica de Catalunya, on comenta i assimila les contribucions europees als temes que més li preocupen. El segon període va de 1902 a 1906, i és el de l'estratega polític i el periodista de combat. El llibre més famós de Prat, La nacionalitat catalana, marca la plenitud d'aquesta fase. El tercer període va de 1907 a 1917 i és el de l'home de govern, president de la Diputació primer i des de 1914 també president de la Mancomunitat de Catalunya. Per interpretar les idees del jove Prat i del seu grup en el darrer decenni del segle XIX, convé recordar que fou l'època dels grans atemptats anarquistes que causaven víctimes cegament a Barcelona, que la darrera guerra de Cuba intensificava els reflexos repressius governamentals i que era general a Espanya el desprestigi del parlamentarisme i que era general a Europa el desprestigi del parlamentarisme, fins i tot a França, a la França de la Tercera República, amb l'escàndal del Canal de Panamà de 1892, i amb tot el núvol de desconfiança amb la corrupció política que això genera. És en aquest clima d'inestabilitat i d'inseguretat en què es produeix la preparació teòrica i pràctica del catalanisme polític per afrontar els reptes del segle XX. Quan a la seva tesi doctoral, Ley Jurídica de la Indústria, presentada el 1894, premiada el 1897 i publicada el 1898. Quan aquest llibre, Prat de la Riba, presenta les colònies industrials com a solució a la lluita de classes i reclama la protecció de l'Estat en forma de desgravacions fiscals als patrons que les creïn, Prat té en aquell moment al cap, sense esmentar-la, la colònia Güell que s'acabava d'instal·lar a Santa Coloma de Cervelló pel trasllat des del vapor veí de Sants, per decisió d'Eusebi Güell, que era un dels pocs industrials compromesos en aquell moment en el catalanisme.
És significatiu que Prat dediqui el llibre a Eusebi Güell. Enfront de la tesi benefactora que Prat atribueix a les colònies industrials, aquestes colònies havien estat polèmicament titllades abans de feudalisme industrial a causa del poder que els amos hi tenien. En el camp polític, la representació indirecta havia estat acceptada per un antic republicà com l'Almirall. La representació corporativa, com a alternativa al sufragi directe i universal, instaurat el 1890, després d'un període de retorn al sufragi censatari restringit, la representació corporativa semblava un sistema de representació més autèntic que el manipulat pels governs dels dos partits alternants de la Restauració. Es pretenia atorgar protagonisme polític a la societat civil en lloc dels partits polítics titllats de ficticis i desacreditats. D'aquí la crítica al parlamentarisme i a les seves corrupteles que anaven lligades al centralisme. La representació corporativa no era considerada una posició antiliberal en aquells temps. Però en realitat, els gremis, col·legis professionals, centres culturals, etc., no presentaven sovint més garanties de democràcia interna ni més representativitat social que els partits polítics. Es podia sospitar amb raó que la dreta en podia gaudir d'una prima amb la representació corporativa indirecta. Quan la Unió Catalanista a les Valls de Manresa de 1892 adoptà la idea de representació per classes a les futures Corts Catalanes, Prat demanà que en lloc d'una representació de les entitats obreres, els treballadors estiguessin presentats pels gremis on s'havien de trobar enquadrats conjuntament amb els seus patrons. No prosperà aquesta opció en les Valls de Manresa. El neogremialisme apareix com una il·lusòria alternativa a la lluita de classes i recordava la presumpta harmonia social dels gremis de la ciutat medieval, idealitzada com l'època gloriosa en què Catalunya havia estat també una potència mediterrània. El neogremialisme apareixia enfront de l'atomització i de l'individualisme de la societat capitalista industrial com una alternativa al sindicalisme combatiu de classe. Però el 1900, o sigui, molt poc després, Prat obtenia el Premi de l'Acadèmia de Ciències Morales i Polítiques de Madrid amb el seu assaig Los jurados mixtos para dirimir diferencias entre patronos y obreros y para prevenir y remediar las huelgas. En aquell temps, la major part dels patrons no acceptava la negociació de convenis col·lectius ni l'arbitratge en els conflictes laborals per mitjà de comitès paritaris permanents. De manera que Prat no sols es distanciava d'aquesta intransigència patronal, sinó que considerava que de cara a la canalització de la conflictivitat social, uns sindicats obrers forts eren preferibles a uns sindicats febles com els d'aquella època a Catalunya. Sens dubte, l'experiència del tradicionalisme anglès hi devia pesar en aquesta posició de Prat. Per tant, Prat abandonava el neogremialisme en favor del sindicalisme de classe que havia defensat poc abans. No es tractava només de l'oportunisme possible d'un jove estudiós com Prat decidit a desenvolupar el seu currículum en premis acadèmics, sinó que representava l'abandó d'unes tesis que ja mai més apareixerien en els escrits de Prat. Igual manca de futur tingué la tesi de la representació corporativa en el pensament de Prat de la Riba. A mesura que la Lliga guanyava eleccions amb el sufragi universal directe i inorgànic, l'organicisme deixava de ser una condició d'èxit. Encara la Lliga donà suport al sufragi corporatiu el 1908, quan Maura presentà el seu projecte de reforma municipal que incloia aquella forma de representació, mentre, en canvi, els republicans catalanistes la combatien. Però Prat i la Lliga abandonaren després la tesi de la representació corporativa. En tota la tramitació de la Mancomunitat de Catalunya fins a arribar al projecte d'Estatut d'Autonomia de Catalunya de gener de 1919, la representació corporativa indirecta ja només la defensaven inútilment els carlins a Catalunya i Antonio Maura a Madrid
i amb ben poca determinació. Es pot dir que Prat havia, es pot recordar que Prat havia mort un any i mig abans de la campanya autonomista del 18-19, però també ell havia abandonat abans la tesi de la representació corporativa. El desprestigi de la política i dels polítics havia començat abans del desastre del 1898. La combinació de centralisme a nivell estatal i de caciquisme o clientelisme a nivell local comportaven ineficàcia, desigualtat real i corrupció. El catalanisme polític es proposava combatre aquestes lacres i conquerir una autonomia catalana que oferís als ciutadans uns serveis públics comparables als de la resta de l'Europa occidental. El llibre La nacionalitat catalana era un breviari, un pamflet destinat a acompanyar la campanya de gran front electoral de la solidaritat catalana contra la llei de jurisdiccions que acabava de consagrar la intromissió militar en el debat polític després de l'assalt a la revista Cucut i al diari La Veu de Catalunya que Prat dirigia. El llibre aparegué el 1906 arran de la festa de l'homenatge als diputats que havien votat contra la llei de jurisdiccions a Madrid, una manifestació que plegà per primer cop una gran generació a Barcelona i que demostrava que el catalanisme acabava d'esdevenir un moviment de masses i transversal, amb gent de dreta, de centre i d'esquerra, des dels republicans federals fins als carlins, passant pel centre nacionalista republicà i la Lliga Regionalista. Els capítols 2, 3 i 4 de La nacionalitat catalana procedien del llarg pròleg de Prat a l'assaig de Duran i Ventosa, titulat Federalisme i regionalisme, que s'havia publicat tot just un any abans, el 1905. Els capítols 5, 6, 7 i 8 eren una adaptació de la conferència de Prat a l'Ateneu Barcelonès de 1897, el fet de la nació catalana. Els capítols 9 eren únicament el primer i el darrer, i la conclusió. El primer partia de la hibernació, del sentiment nacional català després de 1614, i considerava la pagesia com a dipòsit de la identitat catalana, amb els fredisterns emprenedors, procedents de les masies, activant l'economia i la cultura urbanes. El capítol darrer era el dedicat a l'imperialisme, que precedia les conclusions del llibre. Prat s'ocupa dels orígens de la nacionalitat catalana. No es limita a exaltar convencionalment les glòries medievals. Després, havien estat desfavorables, diu Prat, per Catalunya els segles XVI, XVII i XVIII. L'absolutisme monàrquic havia esclafat el constitucionalisme català i les seves institucions. L'Atlàntic havia substituït el Mediterrani com a centre del comerç mundial. L'absència de l'acord reial havia perjudicat la continuïtat de la literatura en llengua catalana. Però la situació canvià, segons Prat, en el segle XIX. La recuperació de la consciència col·lectiva dels catalans s'havia vist afavorida en el nou context europeu pel romanticisme, per la revalorització de l'art i de la cultura medievals. I després s'havia vist estimulat per la crítica positivista del jacobinisme i del racionalisme abstracte. Amb evident realisme, Prat situa com a base fonamental de tot plegat la industrialització, font de la superioritat econòmica catalana en una Espanya subdesenvolupada. A continuació es produí la renaixença literària i la revalorització del dret civil català constitucional. Llengua i dret propis estaven en perill per l'acció similista de l'estat espanyol de matriu castellana. Diu Prat, restaurar la llengua, mantenir el dret, conservar la riquesa, van ser les funcions del regionalisme. I afegeix, tot això era ja nacionalisme, encara que espontani, boirós, indefinit. Del catalanisme prenacionalista, sense un programa ni una organització política separada dels partits espanyols, s'havia passat, segons Prat de la Riba, a un grau superior de consciència col·lectiva. Si Catalunya tenia una llengua, un dret i un art propis, això volia dir que tenia caràcter nacional i que era, per tant, una nació. No hi feia res que els seus drets nacionals no fossin reconeguts.
Un esclau no perd els drets imprescriptibles de la persona humana, encara que la sigui negat per les lleis, escrivia Prat. Com a exemple similar, s'esmentava els casos de Polònia, que no havia deixat de ser una nació després d'haver estat esquarterada, de Grècia, abans de la independització dels turcs, i d'Hongria, abans de la instauració de la monarquia dual el 1867. L'imperialisme apareix al final de la nacionalitat catalana com el complement i el contrapès necessaris per tal d'evitar el replegament en el particularisme, el tancament en què podia caure el nacionalisme. Això no es deia explícitament, però aquesta era la intenció. Tota nació, segons Prat, ha d'aspirar a estendre la seva influència exterior, a jugar un paper en el concert dels estats, a guanyar-se el reconeixement internacional per la seva contribució al progrés general en un procés d'universalització que s'ha de produir sense un fals cosmopolitisme que amaga la dependència provinciana de models exteriors sense tenir personalitat pròpia. L'imperialisme és, segons Prat, la culminació de tot nacionalisme. Cal tenir present que l'imperialisme a Europa se solia associar en aquell moment a l'intervencionisme social de l'Estat, és a dir, a la superació de la passivitat de l'Estat gendarme propi del liberalisme clàssic davant dels problemes socials. La legislació laboral, les assegurances socials obligatòries i l'habitatge en els conflictes col·lectius havien començat a obrir-se pas. Era una paradoxa que abans Eugeni d'Ors parlés de Noruega imperialista, que és el títol d'un article seu famós, quan Noruega s'acabava de separar de Suècia sense guerra el 1905. Cal dir que de forma molt provocativa Prat esmentava l'imperialisme americà de Theodore Roosevelt, és a dir, d'aquell imperialisme que havia derrotat de manera humiliant Espanya a Cuba, Puerto Rico i les Filipines. L'imperialisme significava tant la influència exterior com el colonialisme. I Prat l'assumia, diu, la guerra que sotmet pobles bàrbars als civilitzats, als pobles civilitzats, és una obra de pau i civilització. Una nació que no sap defensar els seus drets amb les armes no pot sostenir ni exercir en el món cap missió progressiva. Com que això quedava molt lluny de les possibilitats catalanes, Prat afegia que, diu, no tots els nacionalismes poden arribar al vell moment de la florida imperialista. Però si no tots els nacionalismes hi arriben, tots hi van i tots s'hi acosten. No oblidin els pobles humils i del fet de no haver volat encara no en facin raó d'isolament i d'encongiment. Prat adverteix que l'imperialisme català en el context hispànic s'havia de traduir en intervenció en la política de l'Estat espanyol i en suport a l'ideal iberista, és a dir, a la Unió Peninsular amb Portugal. D'aquesta manera, l'imperialisme, per obra de Prat, perdia el caràcter desorientador i fantasiós que podia tenir en mans d'Eugeni d'Ors, convertit en admirador incondicional de Prat de la Riba. Malgrat aquesta reconducció de l'imperialisme, la nacionalitat catalana es clou amb una eufòrica fantasia que contrasta amb el realisme positivista que canalitza la passió de les aspiracions nacionals catalanes que palpita a la resta del llibre. En el nacionalisme català, diu Prat, ha de desvetllar en els pobles espanyols, ho diu així en plural, i els ha d'inspirar confiança en ells mateixos i en el seu esdevenidor. L'iberisme, com a plasmació de l'imperialisme, farà el miracle, segons Prat. I Prat diu, a llavors serà l'hora de treballar per reunir a tots els pobles ibèrics, de Lisboa al Roine, dintre d'un sol estat, un sol imperi. I si les nacionalitats espanyoles renaixents saben fer triomfar aquest ideal, saben imposar-lo, com la Prússia d'en Bismarck va imposar l'ideal germànic, podrà la nova Ibèria enlairar-se al grau suprem de l'imperialisme, podrà intervenir activament en el govern del món amb les altres potències mundials, podrà altra vegada expansionar-se sobre les terres bàrbares i servir als alts interessos de la humanitat
guiant cap a la civilització els pobles endarrerits i incultes. I aquest és el final apoteòsic de la nacionalitat catalana. L'imperialisme és la part de la nacionalitat catalana de Prat de la Riba que no encaixa amb la sensibilitat actual. Cal situar-se en el context de 1906. En aquella època, únicament Suïssa, Noruega i Suècia eren estats sense colònies. Portugal, de ser considerat una potència ja, posseïa Angola, Mozambique, les illes del Cap Verd, Guinea-Bissau, Goa, Macau i Timor Oriental. Estats tan petits com Holanda i Bèlgica tenien colònies llunyanes molt més grans que les respectives metròpolis. La Tercera República Francesa, model tant dels republicans catalanistes com dels lerrouxistes, no sols era la segona potència colonial europea, sinó que el 1888 havia imposat a Tunísia el seu protectorat. I encara el 1912, més tard que la nacionalitat catalana, imposaria aquest protectorat al Marroc, arrossegant Espanya a ocupar la part septentrional d'aquest regne. Itàlia ocupava el 1911 Líbia a costa de l'imperi otomà. L'expansió colonial apareixia com un atribut gairebé consubstancial a la condició d'estat europeu. Després de la Primera Guerra Mundial, la justificació dels imperis colonials començà a ser qüestionada. Però no seria fins al final de la Segona Guerra Mundial quan es dividiria inviable la seva conservació i s'imposaria la descolonització i la necessitat de mitjans menys evidents de mantenir la dependència dels països subdesenvolupats. Però no fou fàcil. Fins al 1960, el Congo fou una posició belga i abans de 1962 continuava havent molts partidaris de l'Algèria francesa. Certament, imaginar l'imperialisme d'una nacionalitat sotmesa com Catalunya havia estat denunciat abans de la nacionalitat catalana, com un deliri insensat per un nacionalista radical com Domènec, Martí i Julià, que considerava hipòcrita la justificació de la dominació d'uns pobles per uns altres amb l'excusa d'elevar-los a un nivell superior de civilització, l'occidental. El colonialisme, per altra banda, a Catalunya no gaudia de suport popular, com ho demostrà la Setmana Tràgica de Barcelona com a resposta a l'embarcament de soldats de Lleva cap a Melilla a l'inici d'una nova aventura colonial, quan encara només feien 10 anys del desastre de 1898. L'imperialisme, entès com a irradiació d'influència exterior, seria redefinit l'any 1930 per dos admiradors de Prat de la Riba, Jaume Bofill i Mates, en el seu llibre L'altra Concòrdia, i per Joaquim Pellicena, director de La Veu de Catalunya, en el seu breu assaig El nostre imperialisme, la idea imperial de Prat de la Riba, que publicà Pellicena l'agost de 1930. Bofill i Mates considerava de tot inviable l'iberisme que encara reprenia Cambó en el llibre Per la Concòrdia. I alhora Bofill considerava que el catalanisme polític tenia com a missió a Espanya exercir un paper moderador per fer viable una república que tot just s'albirava. Aquesta és la missió exterior fonamental catalana. Pellicena anava més enllà en la revisió de la concepció imperialista de Prat i la substituïa explícitament per una simple influència política i cultural i per una capacitat exportadora i inversora, sobretot a Amèrica Llatina. L'imperialisme modern, escrivia Pellicena, la idea imperial ha substituït definitivament la concepció de dominació pel concepte de convivència. Pellicena afirmava que per l'expansió dels pobles, per la legítima difusió de la seva cultura i la seva riquesa, no es calia ja dominació, sinó la convivència. En qualsevol cas, aquesta revisió no podia donar lloc, i no va donar lloc, a una supressió del darrer capítol de la nacionalitat catalana a la nova edició de 1934. Històricament, el problema de la intervenció catalana a Espanya ha estat que mai ha estat agraïda i que ha corregut el perill d'una dissolució de la proposta catalana. Així ho comprovaria Cambó amb les seves dues col·laboracions ministerials de 1918 i 1921, quan no va aconseguir, a canvi,
com a contrapartida, ni tan sols unes mesures descentralitzadores en favor de la Mancomunitat de Catalunya, que no passa, com s'ha dit, d'una federació de quatre províncies. La frustració que deixà la segona experiència de la coronació ministerial de Cambó provocà la cessió de la Lliga Regionalista en forma, i la formació d'Acció Catalana al 1922. Però tornem a Prat de la Riba. La campanya per Mancomunitat i l'arribada de Prat a la seva presidència com a fundador de la corporació generà una doctrina estratègica que guardava relació amb l'època de la solidaritat catalana, però un abast notablement superior. En el seu discurs d'investidura d'abril de 1914 davant l'Assemblea formada per tots els diputats provincials de Catalunya, Prat formulà aquesta estratègia clarament. Havia calgut una acció conjunta i la confluència de tots els partits catalans per aconseguir la conquesta d'un mínim que era la Mancomunitat. De fet, la campanya per Mancomunitat, això no ho deia Prat, ho dic jo, havia aconseguit més suports que la solidaritat catalana sense els problemes de l'aliança electoral entre forces ideològicament massa diverses. La Unió Federal Nacionalista Republicana amb Pere Coromines havien donat suport a la campanya, entre altres raons perquè no tenien una alternativa plausible. I aquest suport l'havien donat patriòticament, malgrat que era previsible que políticament la Lliga anava a ser la principal beneficiària d'una estratègia que era possibilista i gradualista. Però a més, els dinàstics catalans dels partits espanyols, que havien estat escombrats al 1907 i s'havien recuperat en part al 1910, s'havien sumat a la demanda de la Mancomunitat. Només s'havien autoexclòs els republicans radicals larrosistes, que encara eren forts a l'Ajuntament de Barcelona, però que més tard també s'integrarien en el Consell Permanent de la Mancomunitat, és a dir, en el seu òrgan de govern, on participaven tots els partits en proporció al seu nombre d'escons provincials. La Lliga mai arribà a la majoria absoluta de l'Assemblea de la Mancomunitat, però no li feia falta per portar la direcció d'aquella entitat, vista que era vista com a preautonòmica, no sols a Catalunya, sinó fora d'ella. Prat de la Riba advertia que la mateixa col·laboració de tots seria necessària per portar endavant l'obra de la Mancomunitat, per donar pas a l'autonomia política i per desenvolupar-la. En definitiva, no es podia arribar a l'autogovern de Catalunya més que amb una mena de gabinet d'unitat nacional. En el seu darrer discurs d'investitura, en ser elegit com a president de la Mancomunitat el 1917, Prat aclarir que el gradualisme adoptat no suposava cap renúncia. Deia: no hem fet la Mancomunitat per tenir una diputació més gran, ni per donar l'ànima catalana a un petit cos d'administració subordinada, secundària, una província. Tots, anant més o menys lluny, qui deturant-se aviat, qui veient lluny encara el terme del seu ideal, tots volem per Catalunya un cos d'estat. Tots sentim que la dignitat de la voluntat popular catalana exigeix imperiosament més o menys accentuades formes d'estat. I Prat preveia que la fi de la Gran Guerra anava a suposar l'emancipació de les nacionalitats oprimides a Europa i que anava a constituir una ocasió favorable per les aspiracions catalanes, desgraciadament frustrades. Per acabar, es pot esmentar la valoració significativa que meresqué la nacionalitat catalana a Lluís Nicolau d'Olwer, un nacionalista català republicà, en el seu llibre Caliu, publicat el 1958 a Mèxic des de l'exili. I prenem Nicolau com a representant de la generació que porta la República, que porta la Generalitat Republicana el 1931. Deia Nicolau d'Olwer en aquest llibre Caliu: els que havien plasmat llur catalanisme en la tradició catalana de Torres i Bages i aquells altres de formació esquerrana, deixebles de l'ucatalanisme de Valentí Almirall, tots van trobar un credo comú a la nacionalitat catalana de Prat de la Riba. Per nosaltres, llavors a la ratlla dels 20 anys, qualsevol que hagin estat els nostres avatars polítics posteriors, militant en partits d'esquerra, de dreta o de centre,
Aquell petit llibre, pel foc interior que el recrema, per l'assenyada follia del seu pensament, si és lícit parlar així, exposat en estil senzill i llenguatge transparent, clar i català, ha estat sempre la nostra doctrina bàsica i fonamental. Gràcies per la seva atenció. Gràcies, professor Balcells, per la seva intervenció. Podem dir, li pregunto, que Prat de la Riba és un dels primers teòrics del catalanisme, és a dir, quan la catalanitat es convertia en catalanisme polític. Ell és un dels homes ponts entre la Renaixença i hi ha el vot a les urnes de formacions polítiques clarament catalanistes que després esdevindran ja des d'un punt de vista institucional a les institucions polítiques. Aquest pont entre la catalanitat, Renaixença, no? Un sentiment, no? Recuperar la llengua, la cultura, un sentiment de llengua i pàtria, deia l'Enric Pujol fa un moment, no? Amb ja unes institucions que vindran posteriorment al segle XX. Sí, sens dubte, Prat encarna el pas del catalanisme cultural al catalanisme polític, que és alhora el pas del regionalisme polític al nacionalisme polític, o sigui, a la definició de Catalunya com a nació. El que passa és que, políticament, en la pràctica política, la Lliga desenvolupa una estratègia regionalista, tot i ser ideològicament nacionalista. El que passa és que Prat de la Riba i la seva generació es presenten com els que han fet una ruptura amb el passat. Aquesta ruptura és molt important, però segurament no tan gran ideològicament com la que Prat de la Riba i la seva generació presentaven. És a dir, els precursors, sobretot Valentí Almirall, són fonamentals abans del salt que representa Prat de la Riba. En primer lloc, cal dir, com molt bé ha assenyalat el doctor Balcells, que hi ha un període que moltes vegades no s'estudia, que és la miscel·lània jurídica, i que el que fa és situar Prat de la Riba dintre dels grans corrents de pensament del moment. I això li permet avançar o intuir teories que després estaran molt de moda, per dir-ho d'una manera. Així, per exemple, temes com la circulació de les elites, ell ja l'esmenta. Temes com aquesta necessitat de que hi hagi unes noves aristocràcies que ell identificarà ja no en les aristocràcies convencionals i clàssiques, sinó que ell ja parla d'una aristocràcia de la intel·ligència, que serà la que ha de dirigir el món. Quan parla del tema de les masses i de com aquestes masses s'incorporen, només cal recordar el número 1 de la Revista Jurídica de Catalunya, on ell comenta una obra que després serà molt comentada, que s'està comentant molt en els cercles europeus ja del moment, que és La psicologia de les masses, de Gustave Le Bon, i ell diu, sí, té vostè raó, les masses són en principi estúpides, és la paraula que es fa servir amb el llibre original en francès, però també és veritat que quan parlem de masses, i més en aquell moment en què estem arribant a una societat industrial on les masses tenen una importància molt determinant, és important distingir, perquè no totes les masses són igual. No és el mateix una turba, que seria la massa a la que s'està referint Gustave Le Bon, que una multitud organitzada. Prat de la Riba, com després faran d'altres pensadors de dretes, se n'adonen que per tenir realment influència, com molt bé dir el doctor Balcells, no cal sol tenir uns cercles elitistes tancats que pensin al món i que estableixin una sèrie de padrinatge sobre altres sectors i a partir d'aquí obtenir el poder, sinó que has de tenir una influència sobre la massa ja com a element històric que ha d'influir en el desenvolupament dels aconteixements. Vostè parlava molt bé de la solidaritat catalana, de les grans multituds que surten a defensar aquest projecte, de la reacció a la llei de jurisdiccions, tot això ja s'intueix en el Prat, de la miscel·lània jurídica. Ell ja ho veu venir i, per tant, ja s'avança. I, finalment, un tema que, per exemple, no s'esmenta molt, que és el tema de l'identitat catalana. No, jo ho deixaré aquí perquè, si no, podíem tenir per tot el matí. El tema de l'identitat catalana moltes vegades s'ha acusat a Prat d'essencialisme i fins i tot es vincula al catalanisme polític de Prat a un catalanisme etnicista. Quan si agaféssim els termes que fem servir actualment, jo de nacionalisme ètnic o de nacionalisme cívic, a l'obra de Prat de la Riba és més present un nacionalisme cívic que no pas un ètnic. De fet, el que ell diu, i això és molt important, és que quan a les persones se someten a l'ambient que té la nacionalitat, aquestes persones queden incorporades. El ser català no depèn
de quins cognoms tens ni quina és el color de la teva sang, sinó de la cultura que adquireixes per el fet de conviure amb d'altres. Perdó. A veure, m'ha fascinat l'explicació de l'evolució ideològica del Prat, de la que jo era desconeixia. No? Prat és un senyor que mor amb 37 anys i tot i així veig que va tenir temps de passar de ser un carca, no? A les bases de Manresa, a desmarcar-se, per entendre's, de l'integrisme catòlic per una banda i, podríem dir, de l'integrisme empresarial per una altra. No? I això em fa recordar, crec recordar, que llegint les memòries de Cambó, ell diu que, crec recordar, que la Lliga es converteix en un partit conservador arran de la vaga de la canadenca. Em penso que ell fins i tot va passejar-se amb una escopeta, etcètera, etcètera, com a membre del sometent. Clar, la canadenca és 2 anys després de la mort del Prat i, per tant, on es pot especular què hagués passat si la Lliga realment era un partit de dretes o hagués estat un partit de dretes si Prat no hagués mort, perquè veig que la velocitat que tenia i el seu pragmatisme i la seva, pel que dedueixo, la seva convicció que per triomfar, perquè el seu projecte triomfés, havia de ser en base a les masses, si realment la Lliga no hagués evolucionat cap a el que després seria l'Esquerra Republicana, per exemple. Ja sé que la política ficció no està ben vista, però m'agradaria saber en quin moment va morir Prat i què hagués passat si Prat no hagués mort. Bé, com vostè mateix insinua, no podem saber què hauria fet Prat si no s'hagués mort prematurament a l'edat tan primerenca que va morir. No? Però la relació entre líder, partit i classes socials és una relació complexa en la qual hi ha una interrelació. Jo tampoc estic autoritzat a especular sobre què hauria passat si no hagués mort Prat, però jo sincerament no crec que Prat hagués aconseguit el que no va aconseguir Puig i Cadafalch, i no crec, no sé si hauria reconduït la política cap a una posició més centrista enfront de Cambó. Ho dic perquè, de fet, el manifest per Catalunya i l'Espanya Gran de 1916 el subscriu i el redacta en gran part Prat. I és sobre aquesta base que Cambó es preocupa bàsicament de la governabilitat d'Espanya, de col·laborar amb una monarquia en crisi que és molt criticada des de les esquerres com una deserció i, a més, que acaba en fracàs. És a dir, que en realitat jo crec que el possibilisme i el gradualisme de Prat fracassa el 1923 amb el cop d'estat de Primo de Rivera. O sigui que, si no ell, la seva estratègia fracassa el 23 i dona pas a que sigui l'esquerra, les esquerres republicanes fins a llavors minoritàries políticament, les que porten l'autonomia de Catalunya l'any 31. Això sí, amb el precedent importantíssim de la Mancomunitat, tal com s'ha assenyalat abans. Però certament jo crec que l'evolució de Prat és també la de gran part del catalanisme conservador, que no li treu mèrit, perquè ell és un ideòleg que té una gran influència ideològica, diríem, amb la gent que dirigeix. Però, esclar, jo crec que és una evolució conjunta, filla en gran part d'això que he dit durant la comunicació, no? Que el catalanisme, en no tenir estat, en tenir l'estat en contra, necessita convertir-se en un moviment de masses i en un moviment de masses al voltant o conjuntament amb el procés europeu de la democratització. És a dir, que com històricament, i no perquè per una bondat innata o per un factor espiritual, sinó per necessitat, diríem, el catalanisme ha anat lligat a la causa de la democràcia i de la democratització. Totalment d'acord amb el que s'ha dit anteriorment. Vull dir que és molt interessant el jove Prat de la miscel·lània jurídica a la revista Jurídica de Catalunya, on va veient, observant totes les innovacions, per exemple també el regionalisme francès de l'època, va observant tota una sèrie d'innovacions
que van gestant una nova dinàmica política que serà del segle XX a Europa.